Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Joan Laporta. Bona tarda. Hola, bona tarda. Expresident del Futbol Club Barcelona, exdiputat al Parlament de Catalunya i actualment advocat i regidor de l'Ajuntament de Barcelona. Comencem parlant de joventut. Quin era el seu ídol? Johan Cruyff. En quines assignatures era millor alumne i en quines pitjor? Jo era bastant bon alumne. Treia molt bones notes. I m'agradaven totes, la veritat és que disfrutava la biologia, la història, o sigui, les ciències, la història, els mates, m'agradava estudiar, era un bon estudiant, potser el comportament fallava una mica, però m'agradava estudiar. Parlem ara de literatura, quin llibre en recomanaria? Hi ha molts, però llibres que he disfrutat llegint-los, per exemple, Cien anys de soledat, de García Márquez. Ara m'estic llegint Tirant-lo blanc, de Joanot Martorell, i bé, hi ha molts llibres. Jo, la novel·la que m'ha agradat molt ha estat la novel·la negra, vaig fer una col·lecció que es deia La cua de palla. Després també m'agraden les dels John Grisham, que va sobre advocats, i jo és la meva professió, i per tant doncs, són llibres que m'entretenen. M'agrada llegir en català, en anglès, en castellà, en francès també. Anem al seu costat musical. Si ens pogués dir un grup i una cançó, els seus preferits. Això ja no m'atreveixo. Així com un llibre et puc dir que llibres que he gaudit. M'agrada molt tot tipus de música, molt variat, des de la música, diguem-ne, pop, el rock, la clàssica, m'agrada tota, i a mi doncs artistes des dels clàssics, com poden ser, parlo clàssics, ja no parlo de grans compositors, que m'agrada doncs Chopin, Beethoven, Bach, Wagner, Mozart, però quan parlo de música clàssica, però així de cantants de quan jo era molt, molt, molt jove, que quasi no els vaig enganxar, com era l'Elvis Presley, el Frank Sinatra, el Jim Morrison, el Jimi Hendrix, després em van agradar tot el que és Rod Stewart, Elton John, America, Eagles, en fi, hi ha molts grups que m'ha agradat molt, no? James Taylor, Jackson Brown, Dire Straits, Mark Knopfler, quan es va independitzar, els Queen, el Christopher Cross, el George Benson, el Stevie Wonder, és que podríem estar dient molts que sóc un fan d'aquest tipus de música dels anys finals dels 60, 70 i 80, sobretot, és quan jo he viscut més la música, no? I per tant, m'agraden tots aquests cantants, m'agrada també doncs, U2, m'agrada Bruce Springsteen, que no me'l podria deixar, m'agrada doncs, el Llach, el Serrat, m'agrada el Joan Isaac, m'agraden els Manel, m'agraden els Mishima, amb el David Carabén i tot el seu grup, Mishima m'agrada molt. Els Amics de les Arts també m'agraden molt, més actual, parlem. En fi, no em voldria deixar a ningú, no? M'agraden també cantants, doncs, des del Julio Iglesias, del Roberto Carlos, també m'agraden les seves cançons. I, bueno, la Fitzgerald m'agradava també, la Whitney Houston, Madonna mateix. En fi, si parlem de música, ja pots veure que Roxy m'he deixat uns que m'encanten, que són els Beatles i els Rollings. O sigui, jo era dels dos. Parlem de televisió. Quina opinió té de la seva imitació a la televisió? A mi em fa gràcia. La miro amb els meus fills i ens en riem molt. Tu has de prendre amb sentit del humor, no? Però tant quan m'han imitat el Cracòvia i en altres programes, la veritat és que em fa gràcia, m'ho passo bé. Ens podries recomanar alguna sèrie?
Sèrie? D'ara? Home, és que no em veig. La veritat és que la televisió la veig fonamentalment quan arribo a casa tard i poso els informatius i sobretot el 324, però clar, no és una sèrie. En qualsevol cas, la que sé que està molt bé, perquè tinc amics que l'han vista, eren Polseres Vermelles, i per altra banda, doncs, no sé, hi ha hagut sèries molt bones que ja no sé si la fan com el cor de la ciutat, que a mi algun cop que havia vist algun episodi m'havia agradat, o Plats Bruts, del Joel, en fi. Parli'ns del seu món tecnològic. Quin mòbil té i quin servei utilitza més per comunicar-se? Jo tinc un iPhone 5. La veritat és que doncs és més molt útil perquè doncs, porto tota la feina a sobre. I quin, què has dit? Quin servei utilitza més per comunicar-se? Jo per comunicar el WhatsApp amb amics i l'e-mail per feina. És la meva manera de comunicar-me. Ja per acabar, com ja hem comentat al principi, vostè ha ocupat, entre altres càrrecs, els de parlamentari, regidor, la presidència del Futbol Club Barcelona. Des de quin d'ells creu que pot fer més pel seu país i per què creu que és important mantenir aquest esperit? Jo crec que des de tots els àmbits es pot fer molt pel país. I jo, tant quan treballo com a advocat, en la meva vida personal, en la meva vida familiar, en la meva vida professional com a advocat, i després quan he tingut responsabilitats polítiques en el Parlament com a diputat i ara que les tinc com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona, veritablement el que doncs, hem de tenir present en tot moment que és el que nosaltres podem fer pel nostre país i no estar massa pendent de què és el que el país pot fer per nosaltres. Estem en un moment que és una oportunitat històrica i per tant entenc que l'esperit de tots els catalans que vulguin que Catalunya tingui poder d'estat i per tant sigui doncs, independent i aconseguim doncs, tenir un estat amb tota la normalitat dins de la comunitat internacional, el que hem de pensar és què és el que podem fer pel nostre país. I pel nostre país, en aquests moments, la meva opinió és que hem de donar doncs, tot el suport als que estan liderant tot el procés pel dret a decidir i tot aquest procés que esperem que acabi doncs, el 9 de novembre en la celebració d'un referèndum per doncs, decidir quin futur volem pel nostre país. I en aquest sentit doncs, donar suport als qui estan liderant el president Mas, l'Oriol Junqueras, des dels moviments socials doncs, a la Carme Forcadell, a la Muriel Casals, que penso que ho estan fent molt bé i que la resta de ciutadans del país que volem doncs, que el nostre país sigui lliure i sigui un país on es pugui progressar i sigui pròsper per les futures generacions, per nosaltres i per les futures generacions, doncs és donar suport a tot aquest procés i especialment als que ho estan liderant. Molt breument, si es demostren les irregularitats del cas Neymar i Bartomeu no dimiteix, té previst realitzar alguna acció o esperar les properes eleccions per presentar-se? Bé, jo el que penso és que l'actual president del Barça, doncs, que és el senyor Bartomeu, no està prou legitimat per ser president del Barça i que crec que el que hauria d'haver fet amb independència del que ha succeït amb el cas Neymar, el que hauria d'haver fet és convocar eleccions i si ell doncs, li fa tanta il·lusió ser president que es presentés a aquestes eleccions, a l'aprofitar aquest article dels estatuts per doncs, esdevenir president quan és per casos excepcionals i el fet de que imputessin a l'anterior president no és una raó excepcional des del punt de vista de la interpretació d'aquest article, entenc que no correspon. Dit això, que penso que no està prou doncs, legitimat i que ell mateix doncs, estic segur que ho sap, perquè ningú l'ha votat per ser president i crec que el que convindria pel Barça és que hagués convocat unes eleccions a final d'aquesta temporada passada. Dit això, bé, tot es veurà. Jo crec que en aquest sentit el que s'ha d'esperar és que es convoquin eleccions i aleshores ja decidirem. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Moltíssimes gràcies a vosaltres.